Hola, bona nit de nou. Ostres, això de veure'ns tan seguits és com molt inusual, eh? Després de tants mesos de sequera. Bona nit, benvinguts a Golfes de Garrol, benvingut a tothom, benvinguda, Montse. Bona nit, Joan. Bona nit. Xavi, bona nit. Bona nit. Bona nit, Sergi. Ei, bona nit. I bona nit, bona nit. I ens reunim per segon cop per acabar el pes de la culpa. Ahir, O per just acabar, ahir. per acabar. Bueno, clar. Jo vaig... Sí, és veritat, amb això. Jo vaig molt fixat que avui acabem, però qui us ha vist jugar ja sabrà que això no és Bueno, previsible. Ahir vam fer la primera sessió. Va ser una sessió densa, jo crec, pel tipus de partida. Molta informació, molts personatges, molta història. I vam acabar en un moment que ara reprendrem, però que jo crec que enceta la segona part d'aquest one shot del Mitchell. O sigui que jo crec que ara ve un canvi d'aires, cordeu-vos bé les botes i sobretot inspireu-vos molt, perquè jo espero que si és l'última sigui perquè la resoleu, vale? Vinga, va, som-hi. Vinga. Vinga, comencem. Ens trobem a un fortí, més que un castell, just als peus d'un penya-segat davant del mar. El mar està tranquil, és de nit, i veiem com la lluna es reflexa en les petites onades que dibuixa. Entrem per aquell arc de pedra per travessar les grans portes d'aquest casalot. Passar per sobre la taula ja d'esperada, pujar les escales i anar a un llarg passadís ple de portes acabades en punt rodó. Allà hi ha les habitacions dels convidats. El passadís de fosc, podríem dir que gairebé és tenebrós. Només entra una mica el reflex de lluna per alguns finestrals estrets, semblant a aquelles finestres de llançar fletxes, espitlleres, crec que es deien. Passadís està en silenci, però darrere d'una porta sentim uns xiuxiuejos. És en Glim, que ha reunit a tota la colla al voltant d'uns ossets i augura un mal averany. Crec que ho vam deixar aquí, Glim. Els ossos t'ho deixen clar. Està a punt de passar una cosa dolenta. O sigui que et torno la partida a les mans i a partir d'aquí, tot vostre. En Glim es mira als companys, que a poc, al veure la cara d'en Glim, s'han anat acostant i han fet un mig cercle davant dels ossos. I en Glim els explica el que vol dir. En Aràbius corre perill i un perill imminent. Ens hem de moure. Ens hem de moure ràpid si volem que
el segell no caigui, perquè crec que la vida de l'Arabius corre per ell. Nos tenim un hàndicap i és que no sabem quina és l'habitació d'en Arabius. Però llavors recordo que conec un encanteri. Un encanteri per endevinar on és un objecte que he pogut veure abans. Durant el sopar, m'agrada fixar-me en les vestidures de la gent i vaig veure que l'Arabius portava un penjoll. Un penjoll... No em va quedar clar si tenia algun tipus de màgia, però recordo bé el penjoll. Veieu com tanco els ulls i em concentro per tal de localitzar aquest penjoll dins del castell, dins del fortí. Passat uns segons de silenci, us miro i us dic: ens hem de moure. Ja sé cap a on és. Està a l'ala oposada, a l'altre costat del menjador, per les altres escales. Vosaltres direu. Suposo que anirem en tropel, no? Cap allà? Entenc que sí, se'l veu prou preocupat com per donar-li tota la rellevància. El dia que aquest castell sigui meu, dibuixaré un mapa i t'asseguro que no m'hi perdré. No us oblideu les armes. Ah, per això no hi pateixis. No. Imagino el Grim obrim la porta de la vostra habitació, traient el cap i veient que el passadís està lliure, no hi ha ningú. Només la teva ombra, que es projecta encara amb aquesta espelma, imagino que teniu encesa a dintre, s'allarga a través d'aquesta escletxa que obre la porta. Locac, vine al meu costat, sisplau. Tranquil. Aquí estic. I la teva arma era? Destral doble. Vinga. Toco la destral doble i faig que meti llum. Ja no necessitarem les espelmes que hi hagi o les torxes que puguin haver al castell. M'imagino una escena superxula en la que quan surten Locke i en Glim, no sé si l'Eivin i en Thurimar surten a darrere. Sí. La llum que projecta la destral d'en Locac projecta a la vegada les vostres ombres per tot el passadís. Una llum blanca i freda és la que us acompanya. I si no he entès malament, baixareu fins al menjador i enfilareu les escales de l'est. Es val un moment de... escoltar, almenys perquè entenc que passarem per la porta que també baixava cap a la cripta on hi havia l'espasa, de saber només si hi ha alguna remor cap a baix. Locac, fes-me una tirada de percepció. Veieu que en Locac es queda una mica enrere, parant l'orella. No sent res a baix. Res de res. Silenci. Val. Arribeu al menjador, que les fosques i amb la projecció de la llum de la destral d'en Locac es fan gegants negres quedant-se en les parets, les vostres ombres. Quan comenceu a enfilar l'escala, us faré tirar una percepció tot, si us plau. Classe de dificultat 17. Ostres. M'he quedat a 15 igual. Estic en ello. En Locke 15, en Leivin 12, en Thurimar un 13. Voy, voy. Mira'l. Hosti. Super Glim. Veig que continuem la ratxa. Glim, a la que fas tres passes d'aquestes escales de pedra llargues, estirades i gastades,
Et sembla sentir un petit grinyol de porta, un... I unes passes. És en la direcció en la que anem, no? De dalt. De cap. Vinga, afanyeu-vos. Hi ha moviment de passadís. De cap vols dir... Vale. A la que dius això, sents que les passes s'apressunen. Hem arribat a dalt. Ah, val. Veiem alguna cosa? Sí, sí, jo pel que diu l'Ulim entenc que ens passem els sigils per el forro i pugem. No, no, però a veure, nosaltres no hem sentit això, eh? No, perquè ell ha dit afanyem-nos que dalt hi ha algú. Afanyem-nos vol dir que heu pujat corrent? Ha pujat ràpid, sí. Bueno, jo entenc que sí. Si ell es tira i diu afanyem-nos, ens posem a córrer amunt. Val. Glim, tu ets el que vas primer. Oi que sí? Amb el locac al costat. Amb el locac al costat. Té. Doncs vosaltres dos fem una tirada de percepció, si us plau. Arribeu al passadís, traieu el cap. És un passadís gairebé copiat del que heu sortit de la vostra sala. Percepció, eh? Sí. 19. I... 17. Pugeu suficientment ràpid, els dos, com perquè una porta s'obri, sembla ser sola, i juraríeu que al fons del passadís un ombra ha tombat la cantonada. L'hem vist tots dos. Per tant, tots ja dos l'heu vist. La Gàbius és cap allà? David? Glim, la Gàbius, tens la certesa que està darrere la porta, o si més no, el penjoll, darrere aquella porta que s'ha obert. Vale. Nois, ens hem de dividir. Alguna cosa gira a la cantonada. I la porta de l'Arabius és oberta. Qui es queda amb mi? I mirem a veure si està bé l'Arabius. Anem sense falta, Glim. Vinga, anem. Eivin, vosaltres dos. Us sembla bé? Per seguir l'ombra? Sí, no sóc de carreres, però endavant. Li dic el... Us imagino corrent els quatre pels passadís... Eivin, Glim, tombareu ja dintre d'aquesta habitació mentre en Lokak i en Thurimar passen de llarg, cap al fons, a intentar encalçar aquesta ombra, entenc, oi? A priori sí, almenys saber qui era. Recorda que tu portes la llum. Arribeu al final del passadís, que s'acaba amb T. Passadís a la dreta i a l'esquerra. Fem una tirada de percepció, si us plau, els dos, Thurimar, Lokak. Permeteu-me que no us digui classe de dificultat. Glim, Eivin. Olé! Olé! Estan amb l'adrenalina al tope, aquests dos. Continuarem amb ells, si em permeteu. Sí, sí. Lokak, Thurimar. No el veieu, però heu sentit a l'esquerra, el passadís de l'esquerra, que es perd de seguida amb un altre trencall, el soroll. Sabeu que ve d'allà. Cap allà, crec que anem prou encebats com per no perdre el ritme. I faré una tirada. Deixeu-me fer una tirada que, a més, la farem ocult. La veuran els espectadors que ens estiguin mirant, però vosaltres, en principi, no l'hauríeu de veure. Vale. Perfecte. Tombeu cap allà, arribeu a mig passadís i no veieu res. Feu-me una tirada de percepció, si us plau. Jo, Thurimar i Lokak, eh? Sí. Hosti! Però guarda tu pel combat, tio! Hòstia! Que heavy! Espera, això ho vaig a pensar bé ara. Vale. Les tirades que ara faré, les faré en un cul, val? Quedaran gravades i jo les aniré narrant, però és que si no... Però aleshores les veurem. Ah, no, no! No, ara no les veureu, les veureu. No les veurem. Sí? Val. Imagino un Thurimar i en Lokak. En Lokak segurament... Tens visió nocturna, Lokak?
Crec que sí. Ho porta la destral il·luminada. I vaig amb la llum. Sí, sí, sí. Sí. Llum, no, no, jo t'ho demanava per això. M'imagino amb la teva destral projectant ombres llargues a dreta i esquerra de passadís i quan et gires cap en Thurimar per continuar aquesta mena d'escombrat que fas, veus com una cosa negra apareix darrere en Thurimar. Hòstia, quina tensió, tio. Thurimar, quina classe d'armadura tens? Vaja. Una molt primeta. Si serveix, sí, perquè no sé què li farà. Els bàrbars tenen allò de percebre el perill, que si ha de fer alguna salvació de destresa... Com funciona això de percebre el perill? Jugues amb avantatge a les tirades de salvació. Teves, entenc, com a bàrbar. Sí, com a bàrbar. La Montse també és bàrbar. El Thurimar. Sí? Sí. Val, i si perceps el perill, llavors tens... Bueno, digue'm primer... Primer de tot, digue'm la teva classe d'armadura. 16. 16. Voilà. I tens tirada de salvació... Ah, i tens avantatge amb les tirades de salvació, dius. Us dona això, eh? Els bàrbars? Sí, no sé si en totes o... És... A veure, diu... Sí, en destresa. You have advantage on the steady saving throws against effects that you can see, respecte a efectes que jo pugui veure, com trampes o encanteris. Sí, no, sí, és això. Farem una cosa. Deia que apareix una ombra darrere en Thurimar i canviem d'escena. Sí. I mentrestant això... em consulteu això. No, és que en aquest cas, crec, o sigui, és de coses que jo pugui veure. Perquè diu, si estigués amb els ulls tapats o estigués per algun tipus de motiu incapacitat o el que sigui, llavors segurament no ho tindria. Però, per exemple, una ombra, jo intueixo que a nivell de percepció sí que veuria com una ombra constant-se. Sí. Llavors, és... Vantatge amb salvació de destresa. Sí. Amb tot això que diu la Montse, salvació de destresa. Perfecte. Lokak, veus que darrere en Thurimar apareix una ombra i la llum de la teva destral sembla que fa refulgir una fulla que de cop sents com es clava a l'esquena d'en Thurimar. Tu, Thurimar, sents el metall entrant i reps 16 de mal. Fes-me una tirada de constitució, classe de dificultat. 12. Perdona, reps 8 de mal i ara et diré si n'acabes de rebre la resta. Bé. Sí. Bé. És 12 de mal. I automàticament aquesta ombra torna a córrer, o sigui, ataca en Thurimar i surt corrent en direcció contrària. Just d'on veníeu? D'on veníem? Pregunta Power Gamer. Sí. Això que ha fet ara és un atac sorpresa i ara començaria iniciativa. Sí? Mentre aneu tirant la iniciativa i responc a la pregunta Power Gamer, ara sí que canviarem d'escena. No, era això, és a dir, és un combo que inclou el destrabar, no? Entenc aquí? Sí, clar. Val. Molt bé. No hi ha més preguntes, senyorita. A mi m'acaben de clavar una destral, no estic per iniciar res. Glim. Clar, ostres... I ara com tiro la iniciativa sense que veigueu de qui la tiro? Bueno, ja m'ho inventaré. Glim. No, pots ficar en el qual d'iniciativa, pots ficar un sense...
Ah, un sense nom, exacte. Tira el dau, tira el dau. Sí, sí, sí. I lo introdueixes. Glim, entres. L'habitació està a les fosques. I veus un cos a terra. Eivin, a mesura que entres amb el Glim, la seva baixa estatura et permet veure el mateix. És l'Aràbius, bocaterrosa, amb el llit desfet. Home, ens ajupim corrent. Jo toco el meu penjoll, de Missacal, i perquè faci llum també i ens pugui il·luminar l'escena, per veure una miqueta més l'Aràbius i ens acostem. M'acosto amb l'Eivin. Jo faig unes comprovacions bàsiques d'aquestes pols, respiració... Eivin, quan li agafes la boca, ai, la cara, veus que la boca té com un líquid negre. Un miro el Glim. Sembla verí, Glim. Fem una tirada d'investigació els dos, si us plau. Mentrestant, ara sí, tiro la meva iniciativa. I... Ai, perdó, us he fet tirar la iniciativa i no... I no has explicat els tokens. És igual, les poso manuals. Clar, si jo no tinc ni el token a pantalla. No, és que no tenim el token. No, és que, clar, estem jugant sense mapa. Sí, sí, per això. Quan has tret, Lokak? Un 7. Un 7. Set Lokak, 4 en Thurimar. Thurimar. I el personatge sorpresa. I ombra, posarem. Vale, Lokak m'has dit 7. 4 Thurimar. Thurimar i el nostre personatge que ens ha tret un 9. Vale. Deia que Lokak, veus com fuig àgilment per darrere en Thurimar en direcció al lloc que heu vingut. L'únic que pots veure... Fes-me una tirada de percepció. Ui, que aquestes se'm donen bé, ui. Ah, no. Percepció. Perdó, he sigut jo. No passa res. Per què havies de dir que aquestes se'm donen bé? Perquè m'has vist que tu aquí sagnant per l'espatlla. Entenc que la situació no et deixa focalitzar-te i l'únic que veus és una cosa negra, esborronada, que desapareix. Vale. Li toca en Lokak. Ui, Lokak, i ara per què em surt 14? No ho sé. Què havies tret tu, un? Un 7. Un 7, vale, vale. Vaig cap allà i no he vist ben bé què era perquè agafo el Thurimar i li dic t'aguantes mentre ja encara us sortint cap on ha anat. Evidentment. Pues seguim, i tal qual em diu que està bé, com una bala cap a darrere l'ombra. Jo tinc una pregunta. Thurimar, tu ets un nan, tu no tens resistència al verí? Al verí? Els nans tenen resistència al verí? És que ara no sé si eren els nans o... Jo crec que no. Algun... No? El semi-orc, crec. Ostres, ara estava barrejant històries. Vale. Poso-vos. Mecànicament, el Thurimar ara tindrà desavantatge amb tots els atacs, però notes com aquesta punyalada per l'esquena et cou i et fa defallir. Vale. Va? O sigui que Lokak, quan li demanes si està bé, crec que ho hauria de reformular. D'acord. Toni, sisplau. O sigui, que més aviat sento un orfo, realment.
I és un nan, és molt tossut, diu que sí, però el cos li falla. Per tant, em frena una mica perquè l'aguanto que no torni a caure a terra. Perdoneu, així, però... Tens mobilitat, eh? Tornem habilitats dels nans, resistència a nana, tens avantatge a les tirades de salvació contra ser enverinat i verí. Bueno, però aquesta ja l'ha superat. Aquesta ja l'ha superat, que per això li ha fet la meitat del mal. Però que sí, sí. Que li vale, vale, vale. Vale. Thurimar, entenc que en Locke gasta l'acció per aixecar-te i fer-se càrrec de tu. Et tocaria. Clar, però estic afectat pel verí, entenc, eh? Sí, però mecànicament, o sigui, narrativament estàs afectada, però mecànicament no. Bueno. Mecànicament l'únic que t'afectarà és que tindràs desavantatge amb les tirades. El que faré, doncs, serà girar-me i cridar... Ei, vin! Perquè entenc que, com que l'ombra està tornant pel camí per on veníem... És a dir, però nosaltres hem anat a l'altre cantó de la T, no? No. Sí. Vosaltres us heu quedat abans de la T. Exacte. És a dir, que ens el trobem de boca. Sí. Esteu a dintre l'habitació. Sí. Per això crido. Val. I com si la càmera seguís el crit, recorre tot el passadís i arriba a la sala on hi ha l'Eivin, on pots sentir perfectament el crit. Doncs el que... Fem-ho cinemàtic, no? Aquesta càmera es para a l'oïda de l'Eivin i tal com es gira, el que veu és l'ull. I al separar-se aquest plànol, El que veieu és l'Eivin aixecar-se de cop amb la daga a la mà i sortint per la porta, com un boig. No sortint marxant, sinó aixecant-se i quedant-se travessant la porta, diguem, en aquest passadís. Eivin, a la que surts, tirada de salvació d'estresa. Oh. És la... I jo en faré una altra. Oh, mama, es pot dir en aquesta partida? Jo he tret un 20. Hosti! Eivin, a la que surts no tens temps de girar el cap, que una cosa t'envesteix, et tira a terra, sentim la teva daga com repica el terra. I darrere la daga, unes passes rapidíssimes que se'n van en direcció menjador. Oh. Mentre tot això ha anat passant, en Glim ha posat les mans al damunt del cos de l'Arabius. I faré un... Però ho diré en català. Faré un perdonar als... Bueno, perdonar a los moribundos, en castellà, ¿vale? Que és un truc que el que fa és que toques a la criatura viva, que té 0 punts de cop, és a dir, que ja està més cap allà que cap aquí, que no sé si és el cas del Arabius, ara tu ho confirmes, i el que fa és el torna estable. Estabilitzes, no? Amb un punt estabilitza de vida. Perquè no arribi a morir. És a dir, provaré d'estabilitzar-lo perquè no caiguin els segells. I això no té diferència amb habilitats mèdiques, és a dir, amb... És que no sé si puc curar el verí. Llavors, abans d'això, el que provaré és estabilitzar-lo. El que necessitem és que no caiguin els segells. És la meva Jo m'imagino que abans, mentre l'Eivin i tu examinàveu el cos, us n'heu adonat que estava mort. Però, evidentment, el cos és calent i, per tant, és recent, això. Veiem com les teves mans s'il·luminen sobre l'esquena de l'Arabius, que està bocaterrosa, i a la que l'il·lumina, una inspiració ressona a la sala. Ah!
Tornem per això amb Lokak i en Thurimar. El Lokak, un cop ha deixat aguantat el Thurimar i s'aguanta més o menys, com a boig i a més gairebé, no gairebé no, a la porra, enfurismant-se per l'emboscada i pensant en l'espasa que ja compta que el tio aquest deu estar mort i la van a buscar, va darrere l'ombra a per totes a buscar i a que no agafi l'espasa en qüestió. Lokak, gires cantonada i vas corrent, veus l'Eivind tirat al mig del camí. Però la teva carrera, no sé si es veurà seguida per la d'un Thurimar una mica afectat. Què farà en Thurimar? A trompicons, com enfocant, o sigui, com si veigués doble i intentant anar al que em sembli que és al mig. Fes una tirada de Constitució, si us plau, amb avantatge, salvació de Constitució. Cada torn la podràs fer. Bé, fas quatre passes, topes amb uns mobles, cauen copes segurament a terra. Clink, clank, clank. Sembla que agafes aire i la vista se't centra. Sembla que el teu cos ha pogut amb el que hi ha aquí dintre. Però torno amb l'Eivind. Eivind, Glim, tu fas alguna mena de comentari o soroll després d'haver tornat a la vida l'Aràbius? Sí, em giro i li dic: Eivind, ho hem aconseguit. No és mort. Eivind, què estàs fas? Estàs bé? Li veig la cara rara. A mi m'han vestit una locomotora de color negre i m'he fotut un cop contra terra. Oh, qui? No, sóc viu, estic bé. Mentre dius això, passant Lokak pel teu costat, entenc. No t'aturaràs, Lokak? No m'aturo. El puc sentir o no, però no m'aturo. El veig que es mou, per tant... I ara torna un Glim, perquè Glim, quan veus que l'Aràbius intenta aixecar-se d'una manera molt taupera i gira la cara, hi ha alguna cosa que no funciona. Els ulls els té lletosos. I comença a fer uns sorolls estranys. Zombies no, per favor. Una altra tornada de la mort. Profeiment, sí. És el que acabo de pensar ara mateix. T'ho he vist a la caga. Eivind, entenc que això ho pots veure perfectament des del passadís, com un Aràbius bavejant i amb moviments pràcticament dislocats es va aixecant. No, que aquests sons els tinc gravats aquí. El que faig és, no tinc la daga, palpo, no la trobo, i el que faig és m'abraono sobre el Glim i l'estiro cap a mi. Sense dir res. Glim, notes com t'agafen? Surto enrere. Poc, eh? I li dic, un moment, Eivind, un moment. I veieu que em poso amb un gest tot estrany i preparo un altre encanteri. Ara sí, és un encanteri. Vull deixar sec... Jo no sé com ho hem de resoldre això, però jo no et deixaré anar. Tu notes que estic concentrat i que estic fent una pose. Eivind, sisplau, Eivind, deixa'm. Hem d'aturar. Marxem d'aquí, que això ja ho hem viscut. Un moment. Veus com deixo una arma a la capa, que és d'on em tenies agafat? No requerirà concentració, no? Això? Deixa pensar. Ui. Thurimar, entenc que tu anaves corrent. Eh? Tu anaves corrent, no. Thurimar. Jo anava corrent. Però entenc que tu, Eivind, no estàs al passadís, no? No. Jo m'he aixecat com he pogut i jo crec que enmig del passadís no estic. He entrat una miqueta cap a la porta i estic estirant. Al llindar, sí. Sí, jo seguiré en Lokak.
Vale, sento un vell soroll, entenc que estan vius, seguirem Lokak. Mentre en Glimps ens acaba de definir què fa, Lokak, arribes al menjador. El menjador està... en silenci. Inquietantment en silenci. Ah, vas a baix a la sala? Anava obcecat, perquè m'imagino que la cosa ha d'anar per allà. Vale. Thurimar, tu segueixes en Lokak? Sí. Vale, obcecat digues. I enfurismat, eh? Va. M'imagino les cames musculoses, allò, cum, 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 picant a terra i darrere les d'en Thurimar, més a l'Oponi. Toni, però sóc un bàrbar, eh? Va. A veure, farem el merdes, aquí. Un pot en petit, d'aquells. És que m'ha vingut la imatge de la cuixa d'en Lokak i després saltar la cuixa d'en Thurimar era com... Bueno, però baixo amb tot l'entusiasme del món. Va, recupero el clímax. Veiem les dues siluetes travessar el menjador. Els dos teniu visió nocturna. Mm-hmm. Sí, i jo no sé quan dura la llumineta de la destral, però... No, tu ara vas com un focus. Comenceu a baixar les escales de cargol. Una hora. M'imagino anant tan ràpid que amb les mans us heu de repenjar les parets perquè la velocitat us hi empotra. I a la que baixes, Lokak, i arribes a aquella sala amb aquella porta... amb segells i joies encantades, ho veus tot apagat. Vale. Mal assumpte. Zombieland. Han caigut els segells, entenc, no? Sí. Us heu d'imaginar els segells com unes marques lluminoses, rodones, plenes de runes i geometria a dintre, i les joies que estaven encastades a la porta... Tot això que emanava aquella mena de radiació màgica que us posava els pèls de punta, de tot això que hi havia a Lokak, ja no en queda res. I l'únic que sents en aquesta sala són els peus d'en Thurimar quan t'atrapen i se't posa al costat. Saltem en Glimp per això. Glimp, què bé, fas? Bé, solucionem ràpid, eh? En Glimm estava concentrat, ha deixat anar, o sigui, s'ha deixat anar, vale? I el que ha fet ha sigut sortir corrents cap a l'Arabius per tocar-lo, donar-lo una empenta, a veure si cau, i has de fer una tirada de salvació de Constitució. De Constitució, aquí va. Si tinc èxit, vale. Oh, puta! Crític. No veig, hosti... Vinga, Glim. Veig això, eh? Bé, no, he provat d'empenyar-lo i deixar-lo sec perquè no ens pugui seguir i així guanyar una mica de temps per tancar-lo en aquesta habitació, però en el moment en què l'he tocat he sigut jo el que s'ha entrebancat i he caigut al terra. Ara mateix estic als peus de l'Arabius sense haver pogut fer el conjur perquè he perdut la concentració i allà em trobo. Haig de dir que un 20 de l'Arabius no és una pífia teva, les coses com siguin. Bueno, però el conjur no té èxit perquè el conjur no té èxit. De fet, si em permets, no cal que... l'has de tocar a la criatura? L'has de tocar, sí. Vale. Espera. No. Calia, eh? Elige una criatura que puedes ver dentro del alcance para realizar una tirada de salvación. No, doncs no. Calia. He sigut jo que... Vale. Ha sigut en Glimm que volia... En Glimm què farà? El tocarà o ho farà des d'on el tenia pillat a l'Eivin? No, anirà a tocar. L'ha tocat, l'ha empès. Home, empenyar l'has empès. L'Arabius que s'estava aixecant amb les espatlles... amb les espatlles totalment desdibuixades i amb la barbeta amunt mirant gairebé el sostre, quan el toques et mira i Eivin Glimm i Arabius haurem de tirar per iniciativa. Va, petits, que vosaltres podeu. Una mania de jugar amb zombies, jo no m'entenc. Bueno, mira, vinga. Adi Glimm,
L'iniciativa estava aquí. A veure, Aravius, Glim, les poso... Igual no pateixes tant. És que l'has de posar a tu mà, David. Sí, sí, les poso mai i així... Vale, digueu-me, què heu tret? Un 19. Jo 14. Un 19, un 14 de... Ara aneu, guapos. I l'Aràbius, ara us ho dic. Un 20, evidentment. Un 7. Un 7. Un 7,14. Bueno, perquè està activat el desempat. Només és un desempat. És un desempat. Molt bé. No ho havia vist mai, això. Molt bé. Glim, l'Aràbius et mira amb la pell de color pergamí i uns ulls de color llet. T'ho diràs? He vist que res del que he fet ha servit per res. No tinc clar si els conjurs, si els segells segueixen tocats o no, o sigui, si segueixen en marxa. Però el que faig és agafar la massa i amb les dues mans provar de fer una batuda per provar de tirar-lo al terra. Atacaré les cames. Vale. Li vols fer mal o el vols tirar a terra? Bueno, les dues coses. El tinc massa a prop com per començar a notar-me que estic en perill. Val, mecànicament per tirar-lo a terra hauríem de fer una tirada confrontada de força. Si l'ataques li faràs mal... No tindries per què tirar-lo a terra. Com s'apunto a les cames, no el cap avall. Si vinga, va, doncs. Foli, la meva alçada compro. No és gaire gran. T'ho compro. 16. I, evidentment, el toques. No m'has tirat el mal? He tirat l'arma. No ha tirat el... Hauria d'haver sortit sol? Sí, si ho tens activat, sí. Si ho tens activat, sí, potser no... Vale, no... I això... A la fitxa? Sí. Mira, t'entro i t'ho miro. Si no, tiro força, no? No, ja està bé, perquè... Mira, ho donarem per bo, després ja... Bueno, què fa de mal el teu martell? És això, jo creia que això era el mal. No, quan primer tires per saber si li dones... Sí. Tu has de posar espera't, al costat. Espera't, un moment, no toquis la fitxa, te la toco jo, un segon, Vale. Vale, ja està. Torna a tirar ara el martell a dues mans i sortirà el mal. Veus, ara vale. Sí. I li fas 10. Ok. Sí. Explica tu com el cegues. Bueno, cegar-lo no, el que faig és tirar-lo a terra, és a dir, quan he fet l'enganteri i he anat a caure, he vist que, tot i que em mirava, tenia un moment de respir. Llavors he agafat el meu martell amb les dues mans i he provat de donar-li tan fort com he pogut, tot i la mala postura, de genoll cap avall, per provar de tirar-lo a terra. Se li alcen les cames i cau com un sac. Ei, Vin. Veus que el Grim, per petit que sigui, ha tombat l'Aràbius, aquest humà. El tote. Encara belluga, però? I tant. Bé, recordem que aquestes coses passen en un instant, malgrat que els combats a Dungeons s'allarguen. Jo encara, en el meu cervell, encara s'està processant el Grim, per alguna raó, fotent-se endavant, abraonant-se sobre aquest zombi, que ja no és Aràbia, sinó que és una mena de zombi. I abans que passi res, vull evitar-ho. El que sí que faig és allargo la mà. I dic, dorm! I llenço un conjur de dormir. Vale. Que em sap greu, Glim, t'enganxarà cap al mig. Aleshores, jo he de tirar. Tiro 5 daus de 8, si no m'equivoco. Pot ser, sí, sí. I estan a 20 peus, evidentment.
i cauran inconscients començant pel que tingui més punts de cop, correcte? Sí. I restant aquests punts de cop i li diran el següent... És a dir... Som-hi. Tira i et dic què passa. Sí, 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 sí. A quin nivell el tinc? A nivell 2. Correcte? No. Uh-huh. Perdoneu, perquè no havia fet servir mai la màgia. No, el tinc a nivell 1. Vale. Però el pots tirar a nivell 2, eh? Si vols, i llavors podràs tirar més daus. Clar. Faig servir el... Un espai de nivell 2. És veritat, sí, gràcies. Això no sé dir. 27 punts és el que fas per dormir? Sí. Aleshores, el que fas és... Gastes aquest... Restes aquests 27 punts de la primera criatura i el que sobra, si inclou tots els punts de la següent criatura, també s'adorm. Vale. Glim, Eivin, veieu com intenta aixecar-se i de cop sembla com si perdés una mica el sentit, però s'espolsa. Foti. Obre els ulls i s'aixeca. Ara sí, hi ha d'un altre pal. Estic davant. Eivin, darrere teu, per això, sents algú que diu: "Què li heu fet a mi, senyor?" I quan et gires, veus en Cedric. Clar, jo encara estic en el meu torn. No és ell, Cedric, l'han atacat! I així intento, com a mínim, que quedi convençut que nosaltres no hem fet res. Tornem amb Lokak i en Thurimar. Vosaltres direu. Jo anava... I he dit que anava en modo fúria, per tant, amb fúria al no veure llums, i jo passo la porta. No sé si s'obre, si es rebenta, si és d'això, però ja vaig cap dins. Entres a dintre la sala d'Okmarad. Ah. Vale. Home, sí, no? La porta veus que no té pany. Així que l'empenys i mica a mica cedeix amb un soroll de pedra contra pedra. I a dintre comences a sentir com un soroll d'ales. I a la que obres una mica, Thurimar, veus que de dintre... A la que veus Thurimar, que en Loka cobra una mica la porta, comences a sentir un soroll de lateig. I la sala, aquesta mena de replà de sota, es comença a omplir d'una mena de criatures alades. I haureu de tirar iniciativa. A la vegada sentiu un crit. Lokak i Thurimar és l'últim que sentireu. A mi! A mi! L'Arabius! Han atacat a l'Arabius! Eivin, en Cedric es fot a cridar com un loco. Val, us puc donar una mala notícia? Això és meta o...? Bueno, ara jo és meta, però que afecta... Aquest encanteri no afecta als no morts. Això vol dir que jo estic adormit? Tens 27 punts de vida, Glim? 35. 35. 35. Ui, no, doncs no estàs adormit. No estàs adormit. Tens més de 27? Més de 27? Amb sonet, sí. Fantàstic. Estic amb soneta. És que ja em veia el PPK, avui. Perdoneu. Vale. Eivin, sents el Cedric que crida. Desesperat. Val. No és el meu entorn, no, però? No, però ara he tornat amb vosaltres. Ara us diré què fa l'Arabius.
Val. No puc fer res. El que vull és declaració d'intencions, Grim i Eivin. Val, jo no em giraré en el Cedric. Jo estic per aquest tio, que a més és una bèstia. O sigui, si ha aguantat el meu encanteri, entenc que no serà fàcil. Aleshores, no li trauré els ulls de sobre. Ja pot cridar l'altre. Però sí que crida en Glim. En Glim sí que es posa a cridar. Eivin, demana ajuda. Demana ajuda, jo el retendré. Demana ajuda, demaneu amb en Cedric. Feu venir a tothom. Sí, sembla mentida que no em coneguis. Em faràs aparèixer una gallina? Fes-me, si us plau, una tirada de persuasió. Vinga, jo us entenc, eh? Enfrontada? No, persuasió. Ah, val, no... No. És... I de pas faig temps. Mentre et gires i dius això, quina classe d'armadura tens, Glim? Ara... Espera, crec que 18. 18. Collons. Sents com del clatell et passa un airet. Tu, Eivin, ho veus com s'ha aixecat el mag i amb els dits intenta com... Sembla que instintivament el vulgui com esgarrapar o estripar. El Glim, al girar-se i dir-li allò a en Cedric, no ho veu, però li passa ran de clatell i sents l'airet de l'atac de l'Arabius. Així que, Glim, et toca. Vale. Està cos a cos, no, Glim, clar. Estava mirant a veure si podia fugir, però si fujo li dono un atac d'oportunitat, oi? Sí. Estàs molt cos a cos? Sí, clar, l'has anat a tocar. Sí, estava als peus, sí, estic als peus. Estic just davant. Bueno, podries destravar i fotre el camp, també. Mira, et faré un regalito. Si em fas un destravar. Quid pro quo. Saps què vol dir, no, això? Que, no. Que és igual el que fem perquè aquest tio ens pela, segur. No. Senzillament jugo. Senzillament jugo. Amb vosaltres. Glim. Provaré d'encegar-lo. Venga. Si no l'he pogut deixar sec d'una manera... Vinga. Provaré de fer servir això, que és... Vale. És una flama, vale? És com una torxa. Vale? Com el tinc davant, el tocaré i el provaré d'encendre. Vale? I deixar-lo... No cremen, eh? No cremen ni... Però llavors, quin és l'efecte? El que pretenc és que estigui envoltat de flames de tal manera que la llum no el deixi veure. Provaré de deixar-lo sec, però d'una altra manera. Vale. Venga, va, aceptamos pulpo. Tira. Venga, com animal de companyia. Ai, no, què? No, això... Tira, això... Has de fer una salvació d'encanteri. Vale. De què? Perdona? De... Constitució, destresa, de... Espera, torno a mirar-ho. Perdona, és que estic amb diverses pestanyes. No, jo no li veig... No l'especifica, oi que no? No, perquè tu encens una flama que és com una torxa. No et diu... Vale, llavors no podria aplicar-ho sobre ell. Sí, objectiu, un objecte... No crec que és que sigui quelcom que li faci mal, digués. No, mira, si vols... És per fer llum, només no? Només un objecte. Només es pot fer servir amb un objecte. No sé. Ai, sí, és una mica un objecte, ara mateix. És un zombi tot. No és servir. No puc. Ràpid, hi ha pacte, doncs, o no hi ha pacte? Vinga, va, hi ha pacte. Vale, fes-me una tirada de percepció, si us plau. Gràcies, dificultat, sí. 10. Ure! Buah!
Per tant, destrabaràs i marxaràs, eh? Sí. Vale. Expliques tu? Explico jo. No, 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 et dic què veus. Quan, vale. Quan fas la finta per marxar, te n'adones que just a l'alçada de les costelles, allà a les últimes, a les flotants, aconsegueixes veure-hi una ferida de daga. I en Glim surt pitant de l'habitació. Eivin, et toca. Surto cridant. L'han matat amb una daga! L'han matat amb una daga! No m'estan nosaltres! Perquè havia estat sentint en Cedric. I ara ve el regalito. Eivin, tanquem la porta. Coneixement arcà, Glim. I tu, Eivin, també. Coneixement arcà. Classe de dificultat 15. Buah, ni de broma. A veure. Home! Olé! Home! Doble! Ei, vin, què fas? Surt el Glim pitant. Home, aprofitant que marxa, jo tinc intenció de marxar, però s'emportarà una. I li faré un Thunderwave, li faré... No! I just en aquest moment, quan en Glim crida l'han matat amb una daga, és com si el vostre cap reconstruís tot un puzzle amb diferents peces. En Glim ha fet un encanteri per ressuscitar. Ha ressuscitat com un zombi. Té una ferida de daga. I els dos us ve al cap un objecte que n'heu sentit a parlar molts cops, que són les dagues d'ànima, aquelles dagues que quan t'apunyalen t'atrapen l'ànima. Oh. Vale, això té mala pinta. Això ha de ser un necromant. Nigruman. Sí, jo crec que ens ve els dos al cap el mateix. Sí, com sigui, s'emporta el Thunderwave, perquè... A mi em vull donar aquest gust. Vinga. Som-hi. A tirar Constitució de Salvació, pel que veig. No? A veure, ja tirar Constitució. Salvació? Sí. Salvació sí. De Constitució. Classe de dificultat 14. Vale. I si no se n'emporta la meitat. Constitució, eh? Molt bé, se'ls emporta tots. Sí. Bueno, no és gaire, són 7. I recula 10 passos. Vale. Perfecte. Porta 17. De fet, el tombes, cau contra l'armari, fent tot de revestall. I anem en Lokak. Anem en Lokak i en Thurimar. Lokak, Thurimar, perdoneu, em podeu dir les vostres iniciatives? Jo havia fet un miserable 11. Sí, jo em sona que tenia un 7. A veure... I en Thurimar... Thurimar, un 7. Vale, doncs vaig jo. Perquè el que comenceu a veure que surt d'allà són una mena d'éssers petitons. Res, no foten ni pràcticament ni dos pams de terra. Tenen unes banyes corbades, dents i ulls saltons de la cara, amb una cua llarga i es mouen superràpid. De cop, alguns sembla que es transformin i tinguin ales de ratpenat i comencen a omplir l'habitació. No podeu comptar quants, perquè és que, a més, quan en veieu venir algun, desapareix com si es fes invisible i apareix en un altre lloc. El que veieu és una habitació plena de quàsits. Vaig a tirar la seva iniciativa. I tiraré un per tots. Vale. A veure, que l'afegeixo. I això com ho farem? Em sembla que esborraré la colla d'abans, que diuen que se l'aspiren. Ui, tant.
A veure, l'Arabius fora, en Glim fora, l'Aivin fora, afegeixo els quasi... hem dit un... Què és? Un 21 han tret? Sí, sí. Lokak... Ai, no he apuntat els números. Lokak m'has dit un... 11. Un 11 i Thurimar un... 7. 7. Vale. Comença la festa. Thurimar, comencen a sortir... I de cop en veus un que va directe cap a tu. Classe d'armadura. 16, crec que t'he dit abans. Sí. I de cop notes com una esgarrinxada a la cara, a la galta, que et deixa tres tires sagnants. Fes-me una tirada de Constitució, si us plau. Hòstia. Bé. T'emportes 7, doncs. I no quedes enverinada. Però a la vegada sents com a darrere se t'enganxa un clatell. Que et fa... Torna'm a tirar la tirada de Constitució, si us plau. Molt bé, que et fa 5 i 3, 8 de mal. Lokak, veus que darrere Ogmarad una espasa supercarregada de detalls, enorme i segurament molt pesant, sembla que hi ha com una escletxa vermellosa que il·lumina tota la sala, d'on surten un munt de quàsits, però a la vegada veus que comença a sortir una mena de boirina negra, densa, molt densa. Merda. I mentre dius merda, sents una cosa a l'orella. Fes-me una tirada de saviesa, si us plau. Salvació de saviesa. No m'ho puc creure. Oh, molt bé. Molt bé. Un quàsit se't posa sobre la teva espatlla i crida... Aaah! No t'espanta. Però sí que al girar-te... en notes un altre... que intenta esgarrapar-te, que tu em diràs com te'l pares. L'atrapo. I el... Vale, va. Puc, sí. No, foli. No, i el tires. Foli. És allò, veig que venia, l'enganxo i l'estampo a la paret. Pica la paret. Et toca Lokak. O sigui... És que no ho volia fer, però m'estàs arriscant a anar a buscar l'espasa. O sigui, l'espasa hi és, eh? Sí. I a l'escletxa que surt la boirina aquesta negra, amb... una simple boira que sortia per allà, o semblava alguna cosa intencionada? Sembla que una cosa més densa que una simple boira. Ah, merda. Faig un tot pel tot. Ai. Entro a agafar l'espasa. Molt bé. Agafes l'espasa. O sigui, la idea és agafar l'espasa... No desenvaina. O sigui, la trec d'allà on sigui... No, sí, està com una mena, no? Està amb una mena de suport. La idea és agafar l'espasa i sortir de l'habitació. Molt bé. Surts de l'habitació, trobes en Thurimar, que l'estan atacant els quàsits, a fora és com un eixam, van apareixent i desapareixent, i tot és un soroll de revoloteig d'ales. I de cop, per les escales, apareix la Lindis, que quan us veu, es queda flipada. La Lindis és la germana, no? La germana. I saltem amb l'Aivin i el Glim. Aivin, Glim, quan comenceu a córrer, us trobeu a tota la colla, en Seimian, l'Iltria,
i el Halvar, que venen des de les escales dels dormitoris i estan travessant els menjadors. De seguida, el primer que va, que és en Samien, us diu: què està passant? Què són aquests crits? Ens tallen el pas? No, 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 no. Ara no estem en iniciativa, no? Diguem, ara... No, no. Que hem... Sí, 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 sí. Jo, agafant el Glim i senyalant-los enrere, dic: aquest problema és vostre, i els passo, si puc passar-los... Vull dir... I no hem estat nosaltres! Jo us segueixo. Assumeixo que us... Dintre del meu cap, assumeixo que ho saben, perquè jo he pensat que això és cosa del Seimien. Per tant, si està amb aquells dos, jo veig aquí una mena de conxorxa. En el meu cap, ells saben el que passa i jo estic fugint per no arrossegant el Glim com puc, perquè ara es trobin ells amb el monstre. Glim? Doncs jo ja recuperé la meva capa i la tenia posada i en... L'Eivind té l'acostum d'agafar-me de la capa i jo camino un mig enrere, un mig endavant, caminant com puc, i els vaig dient: s'han carregat a l'Arabius amb una daga d'aquelles que pren l'ànima. No en compte, ja no és l'Arabius. I com puc, em recomposo i segueixo... Entenc que ens dirigim a les escales. Glim, tira de perspicàcia. Vinga. Però si ja sabrem... Vinga, creu-ho amb dits. Quan dius això, veus en Samien que se li desencaixa la cara i arranca a córrer com un loco. Cap a ell o cap a nosaltres? No, no, cap a l'habitació de l'Arabius. La Yltria el segueix. I el Halvar et mira... Què representa això? Què? De cop en Cedric apareix per dalt les escales. L'Arabius! Li passa alguna cosa! I la situació és aquesta. Eivind, Glim, direu. Val, Glim, fem una mica de meta. Fugirem d'aquí, no? I tant. Cap avall. Val. Ja tenim clar que l'Arabius ha mort, per tant els segells han hagut de caure. Jo crec que amb aquesta reacció d'alguna manera demostra que no en sabia res aquest tio, però en el meu cap, almenys amb les proves aquestes, en el meu cap sí que té a veure. Sí, seguim pensant que és l'únic necromant que coneixem que estigui per aquí. Fotem el camp cap a baix, cap a on creiem que han pogut anar. Jo no hi he estat a la sala de l'espasa, per tant, jo no sé si han anat cap allà. Jo no sabria anar-hi. Vale, jo t'ho dic. Vale? En Glim et dirà que hem de baixar per aquelles escales, que hem d'anar a veure l'estat dels segells, que segurament hauran caigut. No sabem si el Lokak i en Thurimar estan allà. Molt bé, i mentre el Glim i l'Eivind passen de llarg d'aquesta colla, i el Halvar sentiu que us crida: que us he demanat, què representa això? Tornem amb en Lokak i en Thurimar. Lokak, tira de Constitució. Salvació de Constitució. Classe de dificultat, 20. Hòstia! Bum. Thurimar, el Lokak no ho veu, però veus com la mà amb què aguanta Ogmarad es torna negra i comença a fer-li com uns petits filets que se li enfilen al braç. No passa de mig braç. La Lindis, quan us veu, gira cua i comença a córrer amunt. Ai, que bé. Tirada de salvació de saviesa, Thurimar. No és especialment la meva especialitat, eh? Uf. Ho haurà de ser, Thurimar, ho haurà de ser. Molt bé. Sents que venen un parell de quàsits et criden...
tot i així no et pertorba. Mecànicament el que estan fent és un assustar, perquè sapigueu què estic fent. Però en ve un altre, et ve un altre per darrere i intenta tocar-te, que no ho farà. Loca, una pregunta. Estàvem digues... al torn dels quàsits? Ai, no, perdona. Havies d'atacar tu. És que a mi m'heu saltat. T'he saltat, t'he saltat, perdó. Sí, sí, tu mateixa. Clar, com sóc un nan... Com sóc un nan, no ets un mundo. Cama curta. Jo, a la que en Loca ha pillat l'espasa, el que faig és entrar en fúria i dir, me cago en ta puta mare! Però entres en fúria mecànicament. Tal qual. Vale. Jo hi anava en fúria, vull dir que estem tots dos enfadats, que ho sàpiga. Ah, tu també vas en fúria, Loca? Quan he començat a córrer, sí, sí, és veritat que ho has dit, però no havia entès que fos mecànicament. Vale, digueu. I el que faré és agafar la meva destral i bitxo amb banyes que se m'acosti, bitxo amb banyes que es cabatxin. Thorimar, n'hi ha tants? Jo brandaré la destral i bitxo que tingui a vista l'inxuc. Ai, perdona. Estava a la parra. Això són... Vale, ja us ho dic, la classe d'armadura d'aquesta colla és 13, val? I veus com en Thorimar se li... No sé, jo imagino que se li inflen les venes, fa una brandada d'espasa i veieu com un quasi fa... Es talla per la meitat i cau. I ara sí que em sembla que els hi toca els quàsits. A tu ja t'havien fet dos atacs, a Thorimar, i van a per Lokak. Bé, van a per Lokak. Sí, van a per Lokak. Vinga, som-hi. Primer atac. Lokak, tira de Constitució. T'entra un 18, no entenc? Sí, sí, sí. El dany perforant seria la meitat perquè estem en fúria i hi ha resistència. Doncs t'entren 5 només. 2 del perforant i 3 del verí, que és la meitat, que sempre es fa a l'alça. Veus, Thorimar, com se li comencen a enganxar els quàsits com paparres a la pell. Va un segon. I aquest no. Aquest segurament... Aquest reboten. Reboten. Però veieu com els quasi comencen a enfilar a escales amunt. I és que ahir vint glim, de cop comenceu a sentir... I us poso una iniciativa ja directament. El que sí que, glim i Eivin, us creuareu a la Lindis que puja amb els talons tocant-li el cul. La podeu parar o si no, està clar que passarà de llarg de vosaltres. Bé, jo interpreto que no és assumpte nostre que faci aquesta dona, per tant ens la creuarem i li direm: hi ha un zombi. A veure què us diu que ve de baix. No, jo no l'he vist, perquè jo vaig darrere de l'Eivin i no, em tapa, no. Quan la veig ja ha passat. Doncs... Reacciona d'alguna manera? No. No passa de nosaltres, eh? Passa, però passa. Eivin, veus que pugen tot de criatures alades i algunes corrent, com si fos un eixant d'insectes... conquerint tot el passadís de les escales de Cargol. Val, i com tenim la iniciativa? Us toca, us poso darrere dels quàsits que acaben d'atacar ara. I val, després... Doncs jo, mig espantat i una miqueta del susto que em foto, faig un Thunderwave que em surt gairebé sense voler. Uah! Una mica ridícul. Incontinència. Màgica. Me'n surt en plan com pim-pam. El Thunderwave pot tocar, per tant, més d'una criatura. Quin cont té, això? Sí, sí, sí. T'ho dic. Sembla que és un cub de 15 peus, si no m'equivoco. Sí.
És vale. Un cub de 15 peus que s'origina amb mi al centre. Ho sento, Olim. Estic darrere. No, no ho pots moure on vulguis? Crec que tu pots decidir on comença. Yeah. Sí, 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 crec que el epicentre no pots, no pots sí. Decidir tu. Jo crec que sí. Cada criatura en un cub de 15 peus originat de tu... Ah, doncs clar, sí. Originat d'allò, no sé si vol dir que jo estic al mig del cub o el cub s'origina de mi. En endavant, no? Jo entenc que és de tu cap endavant. No, perquè aleshores seria un con, entenc jo. Jo estaria no, en el vèrtex del con. De tu cap endavant. Sí, no? Un cub davant teu, no? No diu un cub amb tu al centre. Diu un cub que s'origina de tu. De tu en endavant, ah, jo entenc. Ah, vale, ja t'entenc. Si no seria com una àrea, no? Exacte. Bueno, vale. Busquem en castellà... Tira'l, tira'l, tira'l mentrestant, tira'l mentrestant. Centrado en ti, eh? Centrado en ti, pues estás de centro. Llavors, centrado en ti, sempre. Centrado en ti. Origin you. Centra i de ti. Glim amb amics així, no cal tenir un amic. A veure... Constitució 14. La salvació. Primer li ha pillat son. Ara li vibrarà les aletes. Jo pillo. Espera, Constitució. Vinga, Glim. Està carregant. Venga, espera, doncs tiren els quàsits. Sí, sisplau. Que la superaran. Hola! Oh, s'emportaran la meitat, doncs, no? Entenc? Sí, em sembla que sí. I salvació. Salvació de Constitució, La meitat del mal i no són, no són empesos cap enrere. Hòstia, jo pillo. Jo pillo! El Glim pilla catxo. Sense saber molt bé d'on ve, perquè jo no m'he enterat res. O sigui, jo he vist la noia passar, tinc el Levin davant i de cop i volta no tu l'espatec de màgia. No tu l'espatec de màgia i em tira enrere. Escala 4 graons enrere. Amb tots els cabells una mica sucarrimats. I li dic, què fots? Que estic aquí darrere? Perdó. Bueno. Tu prens 6 i els quàsits que hagi enganxat doncs prenen 3 de mal. Vale, i doncs... jo acabo aquí el meu torn. Vale. Veus que 3 quàsits dels primers que arribaven sí que els atures una mica, fan allò uf, i de cop tots alhora com allò com, amb, com si estiguessin connectats els uns als altres criant i van a tirar-se cap a vosaltres. Glim, et toca. Vinga. Està mirant, eh? M'estic reservant una cosa per en Lokak. No, li donarem amb la massa. Provaré d'enganxar els primers que arribin a la meva alçada. Provaré de donar-li. Vinga. Poli. El toques i veus com un que et saltava directament a la cara amb les urpes aquelles... S'emporta un martell... Queda esclafat contra la paret. Uno menos. I ens anem en Lokak. Venen cap a nosaltres, no? Sí, sí, pugen escales amunt, però com una marea, eh? El Lokak puja envoltat de bitxos, però corrent amunt, suposo que seguint del Thulimar. El menjador és una estància llarga, entenc? Vale, vols passar de llarg d'aquesta colla, eh? Sí, és una estança enorme. Vull entrar al menjador, a l'estança enorme. Sí, sí, sí. I la part més lluny de les escales, diguem-ne, és... paret sense finestra. Cap a l'entrada, no? O és cap a l'entrada. A veure, hi ha escales, escales, al fons, aquella paret amb aquell tron que us vaig descriure, i al darrere és l'entrada. Vale. I el tron és un lloc tancat, eh? Entenc? I el tron és un lloc tancat, sí. Val. Doncs... no ho sé, ara em sortirà l'esperit pel·liculero. Vaig fins allà, que és el tron tancat. Sí? I ara sí que me la jugo. Desenvaino aquesta espasa i la... rotllo, la cosa seria un rotllo Excalibur. La clavo allà al mig
Al mig de on? I girar-me a terra, com si fos una clavada d'Excalibur. Sí. Entenc que l'espasa és màgica, deu tenir la seva resistència, com per fer-ho. O si no, travessant el tro, el que sigui, però que quedi... Sí. I la idea serà allunyar-me'n, que em quedi darrere i evitar que ningú agafi aquesta espasa. I pensant que els bitxos el que faran és estar per l'espasa i no per la resta dels mortals. Ah, et faré fer dues tirades. Primer de tot una tirada de força, si us plau. I serà amb la força que queda clavada aquesta espasa en aquest tron. I la segona serà la tirada de fantasia. Vale, molt bé. I la segona és una tirada, com molt bé has dit, de constitució. Hòstia! Uli! El Lockhart té una moral. Val. Doncs tu mateix ho has narrat. El menjador per això es comença a omplir de quàsits. Molts comencen a agafar coses, les tiren a terra, les destrueixen, estripen tapissos, ben bé pel plaer de la destrucció en si. I el, però les... em fan res? De moment encara no. Val. Thurimar, has vist com en Loka que ha sortit cagant llets i estàs aquí baix, davant d'una porta mig oberta, d'on comença a sortir una boirina negra. Ai, que no l'he tancat. Va per terra, la boirina. Semblen tentacles. Vale. O sigui, jo represento que estic fora, eh? I la boirina ve cap a mi. Està sortint per aquest espai que ha deixat obert la porta en Lockhart per entrar i sortir. Entenc que no l'ha obert de bat a bat, perquè és una porta gran i pesada. Vale, però si ho veig mi sortir, intentaré tancar la porta. Val, teniu un problema. Recordeu que us he dit que era una porta que no tenia panys. Ah, I l'he empenyat. I que l'han pes, i que feia un soroll allà... D'acord. Corre, Forrest, corre! El que faré és que les cames em toquin el cul. El meu cas és molt poca distància, però en qualsevol cas serà tan ràpid com puc. Thurimar, et trobaràs l'Eivin i en Glim de cara, què els hi dius? Si és que els hi dius alguna cosa, vaja. Els hi dic amunt, amunt. Amunt? Els seguim. O sigui, jo els hi dic correu. O sigui, jo, si ells venen a mi, jo els hi dic així. O sigui, surto. Molt bé. Quan ens diguis, correrem. Sí, sí. Jo, o sigui, si esteu venint cap a mi, jo, em veieu fer senyals com del pal. No, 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 cap allà. Jo una cosa que m'he perdut. Digues. Devia estar llegint un encanteri i no. Tranquil, no, digues. En Lockhart, per on ha passat que no l'hem vist? Us he passat. Sí, us ha passat de llarg, però... pel vostre costat. Sí. Vale. Doncs anava obcecat amb falcar l'espasa. Corro com amunt. Vale. Mentre veieu en Thurimar que us diu correu, veieu tot de quàsits que se li llencen a sobre. El primer li fa set. Tira'm, sisplau, una salvació de... La Constitució. Vas amb Montse, és la meitat. L'ha de tirar cada cop, la salvació? Mira, podem fer una cosa. Va, deixem-la així, em sembla molt bé, Sergi, perquè així agilitzarem. Vale, per tant, t'entra la meitat de tot, que són 4 i 2. T'entren 7 del primer. Sí. I del segon. I si és per furar i tot allò, també em passa allò de que és... que tinc resistència o no? Si entenc que sí, diu el Joan. Estan en fúria, sí. El cortante i perforante sí. Està, ten resistència. Doncs per primer t'entren 7 i després t'entren 6 més. 13. Però entra la meitat dels 13. No, perquè ja no, ja t'estic comptant la meitat. Ja t'estic comptant la meitat. Dels dos atacs que t'han fet els bitxos... Van dos pel Glim... Els tiro ja de cop. Un i dos. Em fas una sola tirada de Constitució, Glim.
De moment t'entrarà 8. Us estan menjant. No, tinc un altre d'allò, perdó, Però si el mal també era el verí, a mi jo sóc resistent al verí. Sí, ja et conto la meitat. Això tindràs avantatge. Ja et falta cap perquè les has superat. Exacte, perquè les has superat totes. 8. El primer em donava... 16. El primer em donava el segon. 23, si ho he comptat bé. T'entren, Glim. Com? Que tinc armadura 18. Doncs així només t'entra el primer. Vale. T'entra 10. Les armadures, no? El mamalloquet? Sí, perquè... Bueno, us explicaré. Eivind, veus que un quàsit se li tira al coll, al Glim, l'esgarrapa i automàticament el coll se li tenyeix com de gris, amb unes venetes negres. Veus, Glim, que et sents debilitat. Estàs enverinat de quàsit. Ara tiraràs en desavantatge. Vale, i m'ha fet quant? Perdona, David. 4... 4 més perforant. 4 més 6. Més 8 de verí. 6. Has tret una pifiaca del copon, és veritat? Sí. I dos vale. Van dos més per l'Eivin. Ok, Eivin? Un... I dos. Que amb una mica el primer... T'entra molt... El primer, evidentment, sí. El segon no em toca perquè vale. T'entra. Tires l'alberí i a veure què t'entra. Buf! 3. T'entren 17. I veieu com dos quàsits es tiren... Sí, perquè és aquest del 24, 5 i 2, 7, més 2 i 8 de verí. Quedes enverinat. Que amb el crític és doble, la cosa. Sí, el mal és doble. Sí, m'ha entrat un crític amb contra doble, sí. Thurimar. I l'escena és aquesta, que mentre tu passes i estàs cridant corre, corre, veus com els quàsits se'ls estan menjant, aquest parell. I literalment, a més. I literalment. Eivin, és el teu torn. Bé, doncs, jo volia... La meva inèrcia era anar a atacar el que estava atacant en Glim. Però un cop tinc aquest enganxat, el que faré serà atacar-lo amb la daga mateix, que abans, evidentment, l'he recollit. I fotré amb el risc que comporta, fotré... Seria per la pífia a la jugada. Bueno, seria la 18, eh? He tirat amb avantatge, no sé per què. A mi se m'acaba de penjar el Rolby, o sigui que m'haureu de cantar les tirades. Doncs mira, he tret 18 i 3 de mal. 18 i 3 de mal. Entra i... Un dels que se t'estava menjant, veus que el deixa super mal ferit i encara intenta com reptar per sobre el teu braç. No l'acabes de matar encara, tot i que li va d'un pèl. Qui va ara? En Glim? Sí, en Glim li fotrà també el que m'estava xuclant la sang. Ai, perdó, havia de tirar amb desavantatge. Sí, és veritat. Torna a tirar i queda la baixa. Exacte. Sí. Vinga, la segona. A veure... Faig... Veus? Sí, un segon, que tinc aquí ara un cacau de fitxes que al·lucines mandarines. Fas 9. No, no sé si entra o no entra i he fet 10 de mà. Veus que estàs a punt d'apunyalar el quasi d'aquest i el que fa... Desapareix. Empàtic. Lokak. Ai, si ho dic bé, Lokak. Et toca. Estàs silenciat. Estàs mutejat.
Suposo que estem tots envoltats de coses d'aquestes, no? Sí, hi ha un colló de quàsits per tot arreu. Nosaltres seguim a l'escala, David, o ja hem arribat a la sala? Si heu anat avançant, heu pogut avançar. No us poden aturar. Vale. Locac. Pues ara crec que, jo què sé, deixaré anar algun cop de destral a veure si se'n maten alguns, tot mirant a les escales on han d'haver, on hi han d'haver tots els altres. Vale. Perquè entenc que dins del remor fullonero se senten els... tots els altres que estaven amb el... No els sents, no els sents. El sarau és important, eh? He dit que ho estan destrossant tot, tirant tot. Això és un cacau. Pues el que tingui pel voltant jo deixo anar... Poli. Una volta de destral i no toco ningú, perquè són... I a la que veuen passar l'estral fan... Desapareixen. Tornen a aparèixer més tard, sense algú que se'n riu. I ens anem amb Thurimar, que no sé si has tirat amunt o què has fet. Sí, la meva intenció és tornar, o sigui, en direcció al Lokak, que és el que allò, i fugir d'aquest drama que em ve. I a part que estic completament tullit, vull dir que jo utilitzaré la meva acció per córrer tant com m'adonin les cames. Com m'adonin les cames. Cap a on, per això? En la direcció en la que estic anant. O sigui, entenc que estic anant cap a la sala del tro, no? Sí, jo, sí, sí. I arribes. Jo estic un cul de sac i la porta és a l'altra banda, ho dic per la teva informació. La porta és a l'altra, vols dir? Sí. No, no, però jo vinc cap a tu. O sigui, jo m'estic morint fort. Llavors, jo el que necessito és algú altre, una mica més gran que jo, que pari algun dels que estava dins. I el que faré és córrer i la meva intenció serà, si puc, però és que no sé si mecànicament em puc, no? Encendre una torxa. Sí, i tant. Doncs encendré una torxa, a veure si aquestes putes bestioletes són sensibles al foc. Vale. Mentre estàs encenent, buscant una torxa d'aquestes que hi ha penjades, veieu aparèixer per dalt les escales a la Íltria. I de cop, a veure si el puc fer... perquè això de portar tanta penya és un cacau, un punyetero cacau. I ara això com ho tiro? Això... És que no havia tirat mai un encanteri des de... Ah, per aquí. Claro. Des de la fitxa de personatge, no? Sí, des de la fitxa de personatge, ja està, ja m'he aclarit. Vale. Veieu com apareix? Ajunta les mans, se l'il·luminen, fa un reflex molt gran a tota la sala i apareix un raig. Dos quàsits queden reduïts a pols. Dos, no veus. I baixa corrent cap a vosaltres. I els hi toca els quàsits. Jo quan la veig i baixa, li dic... Li assenyalo tot això i dic, demostra'm que n'ets digne. I deixo l'espasa, li ensenyo l'espasa. Li ensenyes? Li mostres que està allà, clavada? Sí. Jo em cau... Potser la cago, però em cau bé l'Eldria. Molt bé. Anem al torn de quàsits. Ho faré tan ràpid com pugui. Haig de tirar dos quàsits per cadascú. Començaré per ordre de, que us tinc en el turn order, o sigui per... Vinga, Eivin, van dos. Un. No. I dos. No. Eivin! Vale. Va pel Glim. Un. Aguanta, petit, sí? I dos. Oh! El segon em toca. Vinga, tira Constitució. Constitució. Jolín. Salvació, però, És que jo també sí, mereixo amb les pestanyes. Salvació de Constitució. Jolín. Mira, se m'ha tancat tot. Jolín. Constitució. Voy. Ja. Vinga. Molt bé.
Tenim 39. Vale? Abans també de tirar o no? Hòstia, és veritat. És igual, és igual. Tira, tira, tira. Tirem milles, que no se'ns allargui això. Vaig a per en Lokak. Un. Toca. I dos. I el segon no. El primer meitat. 4 i 3, 7. Vinga. I per últim en Thurimar. Un. I dos. Hosti. Hosti. Ets pell ja? Out. Home. Caus ja? Sí, sí, estic completament... Ah, el primer. Vale. A veure, deixeu-me contar una cosa. Mentre el David va fent, si jo fes lo de estabilitzar, ens evitaríem les tirades de la Montse per veure si es mor o no. Per fer medicina, sí. Salvacions de mort. Sí, sí, però què cal per fer estabilitzar? Medicina. El teu torn. El teu torn has de tirar medicina i treure més de 10. Vale. Ei, vine, toca. Ai, ai, perdó. No m'atreveixo, no m'atreveixo a fer més encanteris. El que faré serà... Segur que en tenim, oi que en tenim per tot arreu, de bitxos d'aquests? Sí, sí. Vull dir, segur que en tenim a cos a cos, no? Sí. Doncs, però bueno, no tots us foten cas, eh? No tots us foten cas. Si et vols moure, pots moure. I no tindràs... O sigui, t'has d'imaginar com si estiguessis entremig d'un vesper? Vull dir, no paren. El cas és que, clar, què fotem? Perquè ens hem fotut allà amb el Lokak, no? Sí. El fotim en si, els altres no sé si heu arribat. Sí, sí, sí. Tu, l'Eivin i el Bim estaven baixant cap a baix. No sé què heu fet al final, si heu arribat a baix o no. Sí, ens ha dit cap allà, hem seguit. Ah, heu seguit. I esteu tots a menjador. Vale, fem una cosa. Eivin, tira percepció. I cal que sigui ben alta. Som-hi. Suerte de los premiados. Vale. Arribes i veus tot l'escenari. M'imagino que arribes després del Glim. Veus tot l'escenari, en Lokak lluitant, en Thurimar caient, el Glim tirant endavant, no sabem massa amb quina intenció. Veus l'espasa, Ogmarat, clavada al tron i algú intentant-la desclavar. Com? Doncs, mira, tiraré de... Ballesta. Poli. Joan, en Lokak ha baixat a baix. I a baix no ha trobat ningú, oi que no? No, un ombra negre, una cosa negra tenia. Sí, no ha trobat ningú. No, però dic, quan vosaltres perseguíeu algú que marxava... No, a baix no ha trobat ningú. Per tant, hi ha alguna cosa amagada a algun lloc i el tenia darrere, pel que veig. És correcte. Vale. I ningú de nosaltres veu? Ai, perdó, has tirat. Sí, ha tirat i un 18. Entenc que no em passarà. Surt el virató i es clava en el tron. Es gira i et veu. I has tret una percepció de 18. Amb la qual cosa, veus qui és. És l'Acanthus. L'acompanyant del Halvard. Halvard aquest, el guardià. El criat. Bueno, el guardaespatlles. Sí, sempre. Oh, que mala lleig. Glim, tu diràs... No, jo faré el truc d'estabilitzar... d'estabilitzar... en Thurimar. Sí, jo correré i com que soc petit aniré esquivant i arribaré fins a en Thurimar i li faré el truc d'estabilitzar-lo. Vale. L'estabilitzes mentre els quàsits van trencant-ho tot i volant per sobre els vostres caps. Lokak. Entenc que he pogut seguir el virató de la ballesta, sí, de l'Eivin, sí, no?
Sí. Tal qual, i entrant, o sigui, dins de la fúria, ficant-hi el frenesí, una destral es gira cap al tron que tinga darrere. No sé què tocaré. Una destral il·luminada. Il·luminada, però... Sí, que encara deu estar-ne, és veritat. Sí, però ho tocaré, i amb això del frenesí després em dona un atac addicional. Classe de dificultat, ja te la dic, la classe d'armadura de la Canthus és 15. Poli. Oh, és assequible. Ah, si en tinc dos. Ah, l'OCAC. Molt bé. Vale. Estic en fúria, més dos de cadascun d'ells. O sigui, el primer són 8 i el segon són 16. Vale, a veure, deixa'm apuntar bé. Això serà un segonet. Un segonet, ara trio un moment perquè això ho moig de... No tens manera de marcar-ho, Cris Joan, lo de la fúria? Pot ser que sí. En total menys quant, perdoneu? 24. A sota de les armes posa molt de viatge, li heu parit. Great damage, i tu llavors si el deixes marcat, quan tiris et ficarà els més dos. Surt la destral. Li claves a la part externa d'un pectoral. Puf, el tires contra la paret. Crida. Ah! I tu diràs? Jo foto aquests dos castellanets. No he vist ni qui era, però sí que crido. Aquesta espasa no es toca! I em planto davant. I aquesta espasa no la tocarà ni Déu, a no ser que em peli. Aquesta espasa és cortante, oi que sí? La... Quina, la màgica? Sí. Oh, suposo. No, la teva, perdona. No, jo tinc destral. Ah, la destral, perdona. Sí. Vale, ok. No ho posa, eh? No, destral dues mans, més dos... Deu ser cortante. En principi, sí. Sí, no? No té... Vale. És slashing. Sí, que tallant, és cortante, sí. Tallante. Tallante, molt bé. Vinga, Thurimar. Thurimar, quedes estabilitzat. Això no sé si vol dir a zero i inconscient o recupera un punt. Recupera un zero inconscient. A zero inconscient. Fiqueu-vos d'acord. No. L'opció de a un... Podem fer com vulgueu, eh? No, però quan algú s'estabilitza, queda inconscient. Per tant, queda zero. Toques la criatura viva que té 0 punts de vida, la criatura es torna estable. Que tenen terreny, no t'afecta sobre els no morts o construcció. Sí, a zero inconscient. Ara, si tingués un punt, es despertaria, que és això que té Dungeons, no? Que encara que tinguis un punt, estàs a tope. Estàs a tope. Doncs, t'estalvies la tirada, això sí, Thurimar, i passem als quàsits que van a per vosaltres. Pere't, a veure... No. I la Ilthria? Sí, li toca a l'Ilthria. Però és que espera't, perquè ara se suma més gent a la festa. Va la Ilthria. I tothom volia l'espasa, eh? Us ho recordo, eh? L'únic que no la volia era el que està mort i el que l'està acompanyant. Perfecte. Què pot anar malament? Una mica de boira, ens falta? Ve l'ombra, no paper. Quan obro la fitxa de l'Ilthria, se'm penja. Espera't, que torno a entrar. Per qui serà? Se li va l'olla. Perdoneu, eh? Estic tornant a obrir, ja. I... No podem fer una mica de meta mentre? Sí, i tant. Tenim diversos camins. Podríem... I si destrossem l'espasa? Jo l'espasa no la toco. Suposo que li hem vist la mà negra aquesta que tenen. Jo crec que menys jo, tots la deu haver poder vist, perquè jo estic de subidon i... Perquè la boira només la coneix el Locac, no? I el Thurimar. Thurimar. Thurimar, és musculman, em surt. Ho dic perquè si la boira arriba a l'espasa, potser provoquem alguna cosa. Segurament. Si jo deia destruir
l'objecte màgic. No, no tinc clar que puguem fer, però... Crideu fort, això, a veure les reaccions dels altres, però... El que crides? No, dic que ara estàvem fent meta, dic que ho digui... Bueno, però no són aquí tampoc, no? Els altres són a dalt. Bueno, però ja tenim l'Ildri i em sembla que estan sortint, que ara el David estava... Vale, ara, ja està, perdoneu. La Linis no pot estar gaire lluny, perquè puja corrents, també. Oh, però aquesta potser està... ja ha sortit de la marca, amb el far de córrer que s'ha fet en comú. Torna a fer el mateix encanteri, l'Iltria, però falla, no toca cap quasi. D'aquest cop estan atents. I darrere seu apareix en Seimian. Què ha estat el fill de puta que ha matat el meu amic? Crida. I li senyalem el que està esclafat contra la paret. Ha sigut ell! Ha sigut ell! Volia l'espasa! Veieu que ve amb les mans plenes d'una mena de flames negres, el tio s'ho ve encabritat i les enfoca cap a terra i veieu que es forma una mena de figura fantasmagòrica que es va recargolant fins que agafa forma d'una mena de mastí enorme. I veieu com a darrere seu, deixeu-me assegurar això que us diré ara, perquè m'ho estic... A veure... No, i darrere seu no hi ha res més. Eivin. Ai, no, quàsits. Hòstia, putos quàsits. I el mastiquet no fa res. Ah, no, calla! No, espera't. Eivin. Notes una corrent d'aire darrere freda. I quan et gires, perquè és tan intensa que et giraries, sospito, veus com una mena de boira negra va pujant les escales i precedeix una figura que enfosqueix tot el passadís. I quan arriba aquesta negror a dalt de tot de l'escala, sembla que els quàsits es calmin, es posen tots a sobre de les taules, dels mobles, i es giren. I del forat de l'escala veieu aparèixer una figura enorme, negra i alada. Un dimoni fet de fum que quan us mira somriu i a dintre dels vostres caps sentiu que us diu: i s'afegeix a la festa. Ja el tenim. Passa torn i molta sort. Eivin, no toca. Jo estic allà enmig, no? O sigui, jo tinc aquest... El tens a darrere, aquest paio. Val, jo correré cap on és en Lokak. Amb la ballesta a la mà intentaré fotre-li... Oi que aquell l'ast... Com es diu? Alacantus. Alacantus no ha palmat encara, oi? No. Doncs jo aniré amb la ballesta, corrent amb la ballesta a la mà, a l'esquerra, i li dispararé el més a bocajarro que pugui. Val. Tu dispara, tu fot-li. A bocajarro! Bocajerro. Un 10 ho tret. Ai, perdó. Estava a la part. El virató es clava un altre al tron. I entenc que fins aquí. Arribo cap a on és el Lokak i ens posem en posició Vengadores. Glim, la sala ha baixat considerablement de temperatura.
Jo curar, provaré de curar en Thurimar. Vale. Farem curar ferides. Vinga. Tira amb desavantatge perquè estic amb... No, l'última l'has superat, per tant tira. Tira normal. Doncs recuperes 11 de punts, Thurimar. Ah! Jo tan peliculero. Aixeca't, gandú! Mentre l'estic curant amb les mans allà tot concentrat, veieu que crido... Destruïu l'espasa, no deixeu que aquest monstre l'agafi! Crec que m'he saltat la Cantus, perquè aquí comença a haver-hi tanta penya ja que... Oi que... Crec que... Si no dic malament, l'he fet abans, oi que sí? Vale. Doncs ara... I la Íltria... anava després de... o sigui, al final de tot. Abans dels quàsits? Abans dels quàsits, correcte. Vale, ja us he afegit. I a darrere l'Íltria, ara hi hem posat en... Seimien. Vale. És que si no, amb tanta penya, jo em perdo. Vale. Vale, Lokak. Jo crec que tal com ha fet... És que clar, vaig loco i no et faig cas amb lo de l'espasa perquè no seré jo qui et faci cas. I remato el Lokantus. Hòstia, vale. I estic en frenesí, vull dir que li foto dos viatges un altre cop. Amb què? Destral, és el que tinc a les mans. Però si l'has llançat? No! Ah, no, havies anat fins allà i li havies fotut. Sí, o sigui, jo havia anat... No, l'havia llançat. No, vale, vale, havia entès que l'havies llançat. Ok, nope. No problema, no problema. Per tant, tenir cardo 20... Dos. Bueno, 20... Ja hi tenen els dos. Afegit? 22. Ah, no, 22, 24. Més 2, 26. Més 2, 26. 26, eh? Sí. Veus que... Per on talles? Per on el parteixes? Per on talles? Clavo. Entenc que estava... Si estava a la paret, no sé si havia caigut o no. Si estava dret, li ve un destral a l'estómac i surt, i si estava a terra, doncs una destral es clava al pit i li rebenta el tòrax. Veus com li passes per l'estómac i automàticament aquesta sang que surt de reguer de raig després de la destral, veus que fa... es frena i torna a entrar un tros cap a dintre. Et somriu, malgrat la boca li sagna. Hosti. Thurimar, et toca. Quants n'hi ha fet? 48, no? I fins a brots, entraré en frenesí i amb la... Ara! Faré el mateix que acaba de fer el Lokak. Això que ho ha escrit el Michel González? Sí. Michel? Què estàs passant, carinyo? Dos, n'hi fas? Sí. Perquè entro frenesí, també. 21-16. A veure, et diré si entra. Crec que entra tot. Era 15, per tant. Ei, de debò, el cacau que tinc aquí ja era 15, eh? Val, perfecte. Entra tot. Per tant, en total, quan entra, m'ho dieu? Són 25 9. Més 4, 29. 29. O sigui, 77 em portaria en total, ja, em sembla. 29, heu dit, eh? Thurimar, aquest de la sang retràctil. A la carta, sí. Què li fas? Explica-m'ho. Jo el que faré és... He vist que... O sigui, a veure si ho entenc, eh? En l'oca que li ha clavat la destral al pit dos vegades i he vist com la sang sortia i tornava a entrar, sí? Almenys, si més no, part de la sang. Jo on apunto ara és el coll. A veure si tens pebrots de tornar-te a unir el cap. Aquest és el punt amb el que jo jugo. No li segues el cap. Però sí que li fas un tajo enorme que escup, però veus com part d'aquesta sang torna a entrar
i el tio per això comença a fer tantina, s'agafa el tron i s'agafa Ogmarat. No el deixaré. Li toca a l'Íltria, no és el teu torn. Punyetero. Li toca a l'Íltria. L'Íltria marxa corrents. De fet, veieu que baixa les escales i travessa tot el menjador en direcció a les altres escales, mentre us va mirant com li esteu fotent canya a la Cantus. No m'ho puc creure. La teva amiga. En Seimien, caram, quan ho veu... Allò! Marxa, cabrona! Ara no et fot el merda, eh? Tu! Ataca! Li diu el gos. I veieu com el gos... com si sortís volant des de la balconada aquesta que fan les escales, es llença baix contra aquella mena de dimoni enorme. M'haureu de deixar veure aquest encanteri del Seimien. Perquè això, a més de que els peixotes siguin mags, ja és lo mas. A més, el dimoniaco aquest, que encara no ens ha atacat. No, espera. Ah, perquè el gos se'l menjarà amb un flis-flac. A veure on el tenim, el perrito. Aquí. Què ets de tirar aquí? Vale, com que no és un personatge, ets de tirar amb cru, que és un dau de 20, més 5. Hòstia! Vale. I de mal fa 4 de 8. Perrito! Que surtin tots 8. Farà 17. Vale. Un segon, eh? Que si abans tenia pestanyes, ara això ja... Ni us explico. A veure... Un moment, estic consultant les fitxes del demonio. Qui ataca? El gos? El dimoni. Se'n va de pet contra el dimoni. Vale, que això és això. I veieu com el gos salta, per un moment es fon amb aquesta mena de boira que té el dimoni, hi ha com una mena de llamps a dintre, com si fos una tempesta, surt el gos per l'altra banda mentre la boirina es desfà una mica i el dimoni udola allò. Molt bé, gosset! Crida en Seimien des de... I ara li toca a la Cantus. No. Quan has fet de força per clavar això, Loka? 21. Hòstia, que ho té pelut. Ara ho veurem. Vinga. Espera't, deixa'm pensar. Vale. Tira'm avantatge. I ara hi ha en públic, aquest senyor. Un avantatge, si està fet una merda. S'enganxa a Ogmarat. Veieu que les mans li comencen a empalidir. Es queda pillat, no l'està aconseguint arrencar. I mentrestant, a darrere vostre el fred s'intensifica. Si no ho tinc malament, el que té més a prop és en Glim. Mai. Glim estava amb el Thurimar, em sembla, però em sembla sí, que... Sí, i el Thurimar és l'únic que s'ha mogut per anar a atacar, si no recordo malament, ho dic bé? Sí. Ah, no, clar, i l'Aven ha vingut amb mi a Bocajarro, és veritat. Vale. Doncs... Quina classe d'armadura... No toca! No toca. No toca. És molt petit! Veus que, de cop, aquesta sala s'enfosqueix més, si és possible, encara, i unes urpes passen i els cabells d'en Glim fan se li despentinen i quan segurament et gires veus aquesta figura enorme abocada sobre teu. Eivind. Molt bé. Jo estava al costat del Lokak, molt a prop d'aquest, de la Cantus, protegint l'espasa. Sí? Sí, no? Sí. El que faré serà
Em pujaré a coll i bé de la Cantus. Li enfocaré la ballesta just aquí al crani i li diré res el que sàpigues. Pam. I just quan estàs a punt de disparar, el malparit surt, treu la seva fulla d'on no res i te la clava. 8 més 7, perquè té un multitac que s'havia reservat. 8 més 7? Sí, tira de Constitució doncs, de verí. Veieu com se'm posen els ulls en blanc, caic cap enrere i quedo inconscient. Hosti. Somriu. Glim. Hola. Ara com li diu a Laura que t'han pelat, Sergi, perquè devia... Pues tu ho està... M'està enviant missatges de... No! Glim aprofita aquesta... aquesta envoltat d'aquesta boira i que comença a quedar una mica sense que ningú el pugui veure i es concentra per fer un encanteri. Farà el comandament. Vale? Vols fer una ordre cap al... Espera't un moment, eh? Cap a la Cantus. Vale? I l'ordre serà ataca aquest dimoni. Ok. Vale? Ha de tirar saviesa? Salvació de saviesa, poder? Espera. Dins de l'ordre per veure que tenia èxit en una tira de salvació de saviesa, o vale. Sigui l'ordre en el torn següent. D'acord, doncs te la tiro i fa... fa un 6. Tenia l'avantatge activat, però fa un 6. Per tant... La meva salvació d'encanteri és 14. No, això no és, no? Que ets a mirar? Sí, sí, és això. Per tant, vale. Veus com la Cantus de cop s'ergueix, es posa dret, els ulls se li ennuvolen d'una mena de tel blanc, i el tens a control. Per tant, esperem que vagi al seu torn. Lokak. No toquis. Havent sentit el conjur del Glim i cagant-se amb la mare que ho va parir perquè volia destrossar la cosa aquesta, el que fa el Lokak és cridar amb el Seyman i dir què fem amb l'espasa? I segons el que digui, miro de trencar-la. No la toquis, gilipollas! Agafeu-li la daga! Agafeu-li la daga! Aquí, a la Cantus. Et senyala la Cantus. Vale, doncs vaig per agafar-li la daga. Li agafes sense cap problema. Veus una daga tallada... la funda està... Perdó, tallada. Està gravada... com amb tot de cares agonitzants, com cares que s'entrellacen entre les unes i les altres. Fa tota la pinta de ser una daga d'ànimes. I... La tinc! Què em faig? Això li demano amb els seus. Thurim, ara et toca. Acaba el vídeo, no? Entenc que encara hi ha les bestioletes infernals aquestes petites, no? Per aquí? S'ho estan mirant. Sí, però així com quan ha arribat aquest catxo dimoni totes s'han quedat expectants, ara estan a la seva puta bola. En principi no us ataquen. Estan tombant mobles, fotent merder. Que si ens morim sols, és que... Vale, doncs intentaré anar amb el... amb l'Eivind i estabilitzar-lo. Vale. Doncs vinga, tira de medicina, si és que no tens cap encanteri. Ui! És un bàrbar. Me l'imagino fent algun tipus de bandatge o de massatge cardíac o tapant la vena, però la sang brolla. I cridaré al Glim. Glim, aquesta és la teva tasca! Vine aquí, collons! L'Iltri ja no hi és. La trec. I en Seymian et contesta. Tira-me la, collons! Godet, ataca! I veieu com el gos torna a atacar a l'ombra.
He d'esperar el meu torn? Sí, he d'esperar el teu torn. Farà un 16 i haig de mirar això de... i li entra. Van els 8 de... Ai, els 4 de 8. Directe. Que són uns 20 més que li fan. Torneu a veure com el gos travessa l'ombra i en aquella mena de llampecs a dintre d'aquell núvol negre surt, es filagarçant tots aquests... tot aquest núvol i torna a cridar el dimoni. Els quàsits passen de vosaltres. Ha arribat l'amo, o sigui que li toca la Cantus. Destrava i corre. Què? Digues, loca. No, entenc que està fent el que li ha dit el Glim, no? La Cantus? Sí, en teoria sí. Ai! Hòstia, és veritat, perdó. No. No me'n recordava, no, perdoneu. Perdoneu. Perquè si no, no corre. No, que sí. Que sí. Perdonin. Ui. També provoqui. Estem donant molts grits avui, eh? La Cantus surt disparat contra el dimoni, que si no recordo... sí, i tu, Glim, estàs allà al costat, si no recordo malament. Sí, jo estava per allà, sí, però va. No em veuen, en principi. Vas pas amb mà encara amb la sang de l'Eivin, regalimant per la fulla, i fa un doble tall. Un i dos. Hòstia, a 12 i 16 li entra... Què li entra? El del 16, no? Sí, el 13 d'abril. El del 16. El 19. El del 16. El 12 no li entra. He dit que tenia un 13, eh, d'això. I... un 39. Vale. Una tirada de Constitució. Salvació de Constitució. La de fer el dimoni. Oh, no. Clar, hi ha la gràcia de ja podem anar sumant. Veieu que... què li ha fet? Talla el dimoni, s'esfilagar-se una mica, però sembla que l'ombra es fa gran sobre la Cantus. I va el dimoni, que se'l treu de sobre amb un atac que el fulmina. Veieu com si fossin quatre ganivetes enormes, la Cantus queda feta trossos al mig de al mig del pas. Per ordre de Glim. Un dels dos havia de morir. La dada amb la que t'has de fixar amb els 39 que li acaba de fer. Eivin, et toca. Tirada de salvació de mort. 40. Molt bé, t'apuntes un èxit i li toca el Glim. Que ara mateix el Glim me l'imagino esquitxat de sang i de trossos de Cantus. Sí. Tot molt de... sobretot al costat dret està esquitxat de la sang de Cantus, però surt corrent sense pensar-s'ho cap a l'Eivin. Vale? Llavors, jo puc provar de curar-lo? Sí, primer l'haig d'estabilitzar i després curar-lo, o puc provar de curar-lo directament? No, primer has d'estabilitzar. Gràcies. Vinga, doncs faig servir el truc i en aquest torn no faig res més. Vinga. L'estabilitzo i ja s'estabilitza. L'Eivin queda 0. Ja em puc treure... sí. I va en Lokak. El Lokak li passa la vaga amb el Seymel. I comptant que això no és una acció, es guarda pel que vingui perquè està sol allà davant de l'espasa. I tant que és una acció, campeón. I tant que és una acció. Ho havíem intentat. Doncs li passa i es queda a la defensiva esperant el que li vingui sobre. I veieu com la daga va cap on hi ha en Seymel, que de manera molt maldestra intenta agafar-la, cau a terra, l'agafa i desapareix. No, li cau a terra, però l'agafa i desapareix direcció al dormitori de l'Aravius. Al mateix temps,
que per l'escala oest baixen l'Ildria i... La Lindis. Les best friends. Vinga, Thurimar. Jo les veig aparèixer i els dic ja era hora! I me'n vaig corrent cap al dimoni d'estar a la mà i la intenció serà tornar a fer el doble atac. Molt bé, doncs vinga. Deu, catorze. Ah, no. Vale. A veure, deixa-m'ho tornar a comptar. Vale. I entren els dos. I, per tant, són aquests. Fas un parell de passades. Tens la sensació, Thurimar, que aquests talls no funcionen com haurien de funcionar. Fan feina. Però no funcionen com haurien de funcionar. En Saimian ha desaparegut. La Cantus és mort. I el dimoni es gira contra teu, Thurimar. Vinga, sort. Uf, tia santa, adéu, Thurimar. Sí, i és com que jo crec que quan he fet la passada de la destral, els ulls m'han quedat fora de les òrbites ja i només he tingut temps de pensar què merdes fas aquí. I he caigut a terra. Eivin. Em toca a mi? Sí. No puc fer res perquè estic a zero. Sí, una tirada de... Ah, no, que estàs inconscient. No, m'han estabilitzat. Sí, perdó. Jo m'estic mig morint molt tranquil·lament. Doncs digues, Glim, vas tu. Doncs veieu com en Glim, veient com cau en Thurimar i veient que se li està acabant la màgia, comença a plorar i mentre plora posa les mans al damunt de l'Eivin, que no el pot deixar morir, i li dona 9 punts de vida. Uou, xachi. I... Loca, que et toca. Guardo acció. Guardes acció. Sí. Però guardiar acció vol dir jo faré això si passa això. Quan passi això, jo faré això. L'has de definir, eh? Has de dir què faràs, quan passi què. Val. En funció del que faiguin les dues que han baixat, potser agafo l'espasa. Vale, si les dues que han baixat m'ataquen a mi, agafo l'espasa. Si ataquen el dimoni, perdo l'acció. Molt bé. Vale. Molt bé. Vale, el tria. L'Ildria es planta davant del dimoni mentre les jugaré juntes. Es planta davant del dimoni, extén les mans i se li comencen a il·luminar. I mentrestant, veieu que la Lindis passa darrere seu a tota merda en direcció Marad. Primer tirarà l'Ildria, que el que farà... A veure... Hòstia, l'Ildria és la que s'empenjava quan obria? No, ara bé, anem bé. Que farà de 3 a saco. Veieu que s'il·luminen les mans, surt un raig de llum enorme que forada el dimoni pel mig. El raig continua per darrere seu, es projecta darrere seu i li fa 22 de mal. I mentrestant, la Lindis arriba a Ogmarad i haurà de tirar una tirada de força, entenc. Sí, de 21. I no pot.
i diu... El tren a foc! Crida. Thurimar. No, jo sóc pell. Ai, doncs tirada de salvació de mort. Un punt. Supera, no? Ai, per... Sí, sí, supera, supera, supera. T'ha apuntat un de bo. Vale. Eivin. Puc. Estic pensant si fer un encanteli. El que passa és que... Crec que no hi ha res que m'ho impedeixi. Crec que no hi ha res que m'ho impedeixi. No posa cap condició de classe, ni de raça, ni res. Aleshores, tenim per un cantó el dimoni, per l'altre tenim l'altre que se'n va cap a l'espasa, no? L'Indis. L'Indis, que és la germana del Mithra. Sí. Mithra. Mithra, sí. Doncs aquí no posa que... No sé si serà... No sé si anar pel dimoni. Bueno, ho intentarem, per què no? Tinc el riure de Tasha. Vale. Doncs va, diràs. L'única limitació que em posa és criatures de 4 o menys d'intel·ligència no els afecta. Val. Val, entenc que aquest bitxo serà... Sí, gastaré... és més intel·ligent que això. Clar, això ho imagino. Ho provarem. Doncs el que ha de fer és no de llençar res, eh? Mhm. Però ell sí que no. Ha de fer una salvació d'algun tipus, poder. Salvació de wisdom, de saviesa. De saviesa. Val? I fa una pífia. Wow. No té cap immunitat a aquest tipus de... A quin tipus de mal és? No és mal. És que la criatura... Sí. Li agafa un atac de riure... descontrolat, sí. Queda estès a terra, incapacitat i incapaç d'aixecar-se mentre duri aquest encanteri. Que dura? Incapacitat. Queda com? T'ho llegeixo. Sí. L'objectiu ha de treure una tirada de saviesa, sí, o caure. Caure a terra, prone, és estirat a terra, sí, és a dir, caus a terra. Sí. Esdevé incapacitat i incapaç d'aixecar-se mentre duri això, que dura un minut. Jo tinc concentració, per cert, és amb concentració. Val? Una criatura amb 4 o menys no l'afecta i al final de cada torn i cada cop que et prengui mal aquesta criatura... L'objectiu si pot fer un altre... És a dir, si li fan mal, corre el perill que perdi també aquest encanteri. Val? Perquè ha de fer, cada cop que li facin mal, ha de fer una tirada de salvació de saviesa. Vale. I si aquesta tirada està provocada perquè li estan fent mal, sí. Tira amb avantatge. I si la supera, s'acaba l'encanteri. Aquest encanteri només l'incapacita ara mateix. Vale. Aleshores, jo necessito concentració. Allargo la mà i dic... Saps quants dimonis fan falta per canviar la llum d'una torxa? I aleshores... Vale. Funciona. I veus com... Més que caure, és com si el dobleguessis. Té aquesta columna de fum com a peus i veus que es va doblegant i queda com en posició horitzontal, tot i que com levitant. Doncs això. Incapacitat. Doncs el dimoni damunt està incapacitat. Que sapigueu que si pren mal, prendrà el mal, però a més tindrà tirada amb avantatge per desempallegar-se d'aquesta... situació. I té un minut, ara. Glim.
Glim s'està mirant l'escena i tot i que veu en Thuriman i que sap que ha de córrer, no pot deixar la Lindis amb el que està fent. Farà un petit conjur sense que la Lindis se n'adoni, perquè que jo sàpiga, la Lindis, tot i que és elfa, no, bueno, pot notar-ho, però bueno, ho decidiràs tu. Faré una il·lusió menor. Faré aparèixer un tron exactament igual que el que hauria d'haver-hi, però sense l'espasa. És a dir, faré una il·lusió. Quina mida té l'il·lusió menor? Quina mida de... Quina mida? 5 peus. Clar, 5... Vale, va. Aceptamos barco. No sé quants són 5 peus. No arriba... És més d'un metre, crec recordar. I dos peus... És... Ai, dos peus. 10 peus em sembla que són 3 metres, aproximadament. O sigui que és un metre i mig o alguna cosa així. El tron dona de sí o...? Li farem passar. El tron on el dupliques? No, no, en el mateix lloc. El que vull fer és que desaparegui l'espasa. Que no es vegi l'espasa. L'espasa ha desaparegut. Exacte. Vull conjurar en el mateix lloc com si hagués desaparegut. Però clar, una il·lusió no substreu. Una il·lusió afegeix. Sí. Estàs mutejat, Sergi. Perdó, gràcies. Si fas... Posem típic cartellet de les pel·lícules que es posa davant d'una càmera. Si fas que des de la perspectiva hi hagi una cosa que tapi l'espasa, un quadradet que tapi l'espasa, et posarà el mateix tron. Però ell està davant de l'espasa. Està davant, o sigui, està agafant dient no puc arrencar-la. Aleshores, és igual. Vale, doncs llavors la conjuració serà un... Espera-te, com es deien aquells bitxos? Un... Ah, un quàssit, d'aquest. Un dimonet d'aquests? Un quàssit, sí. Un quàssit, vale. Li conjuraré un quàssit al davant. Vale. Vale. Per provar-la de distreure de l'espasa. Va bé. Ella crec que ha de fer alguna tirada, pot ser? Sí. D'intel·ligència. Bueno, no perquè no és un atac, és a dir... És un truc. Per creure-s'ho. Ha conjurat això i ella, doncs, imagino que haurà de fer algun tipus de percepció o... No, i em sembla que... D'intel·ligència o alguna cosa així. Sí, hi ha una tirada de saviesa o d'intel·ligència perquè la il·lusió coli, si no recordo malament. Mentrestant... És il·lusió menor? Sí. De què, doncs? No, és només si ella examina l'objecte... D'acord, doncs en el seu torn. Això ho desencallarem en el seu torn. Vale, va bé. Lokak, digues. He dit que l'espasa no es toca. Hòstia. Ah, i li fas... Hòstia, un doble atac. Suma-n'hi 4 a la línia. Aquests dos, eh? A veure. 9, 9, 18 i 4, 22. Li fas 20... Si li entra el 13, que no ho sé. Sí, sí, li entren els dos. Li entren els dos a l'Indis. 22. Ah, perdona. Quant té la l'Indis? Hòstia. Vale. Li entra 22, dius? Doncs digue'm què li fas, perquè la deixes realment molt tocada. Són... O sigui, de l'estil de... Si vens per darrere i li claves aquesta destral, li obres una ferida tan bèstia que cau de genolls. Mentre ara l'Ogmarat li serveix més com de punt de suport que no pas com a objecte desitjat. I a la vegada que la teva destral talla, de cop sentiu una onada de vent com una ona expansiva que ve del vostre est. Tots els quàssits surten i quan us gireu veieu l'Arabius amb les mans exteses. Ai, por fin. Madre Dios. Ja ha tornat l'ànima. Va avançant per l'escala amb els braços avançats. Veieu que tots els quàssits comencen a córrer escales avall
uns per sobre l'altre, com escarbats trepitjant-se els uns als altres, mentre el dimoni, desfet gairebé amb aquella bromera que havíeu vist al principi, també recorre el camí cap a les masmorres. A la que l'Aràbius arriba al mig del menjador, et mira, Lokak. Agafa Ogmarath, et diu. Deixo... M'ho penso, però deixo la destral arrepenjada al costat del tron i agafo Ogmarath. Veus que mentre una mà encara la conserva dreta en direcció cap on estan fugint tots els quàsits, amb l'altra murmura una cosa. Sembla que dibuixi una petita runa i el canell se't teixeix una mena de malla vermella per allà amb el canell, la mà que agafes Ogmarath, una malla vermella que et recobreix com un guà tota la mà. Acompanya'm, et diu. Entenc que la puc treure bé, no? Sí, o sigui, amb la mà que s'ha agafat l'espasa, sí. La tens recoberta amb aquesta mena de malla màgica. I trec l'espasa i el segueixo. Passa per davant de l'Íltria i sents que li diu: ja que l'has tret, dóna-me'l ara. Se la mira i ni li respon. I podeu veure com s'ha de mossegar el llavi de ràbia. Mentre la Lindis es plany de la catxo ferida que té a l'esquena, a peus del tron. En Lokak i l'Aràbius desapareixen escales avall. La resta em direu què feu. Ha saltat, el Xavi? Sí, ara tornarà. Vale. Ja hi és. Vale. Hola, Xavi. Espera, doncs el dimoni, diguem que s'ha desfet, sí. I ha anat seguint cap a on era l'espasa, oi? Sí, tot ha anat baixant. S'ha desfet tot, com si, diguem... Els quàsits com escarbats han anat baixant. I el dimoni s'ha desfet amb brumes i també ha anat baixant. Jo, com que no cal la concentració, bastant abatut, perquè estic fet pols al cap i a la fi, em dirigiré cap on és en Thurimar. A tu t'havien estabilitzat, Thurimar? No. Bueno, jo que crec que estava intentant fer el Grim. Sí, i havia superat una tirada de salvació, no? Sí. Vale. Bueno, no sé si m'ho deies a mi perquè em tocava a mi, David. Que et sentim, Xavi. Xavi, no et sento i a més, no sé per què no et veig. No veiem. Ha caigut de la sala. Jo sí que el veia, no estava carregant. Bé, esperem que carregui a veure si el repasquem. Ja. Vinga, et sentiu? Ara sí que et torno a tenir. Ha fet alguna cosa l'antivirus. Vinga, doncs jo el que deia era que m'havia costat en Thurimar. Tan aviat com he vist que les coses començaven a controlar, he corregut contra el Thurimar i l'he estabilitzat i li he donat una mica d'energia. Ja sí que és l'últim encanteri que em queda fora dels trucs. Per tant, l'estabilitzes o ja el despertes? Hem de fer torns? Si hem de fer torns, necessitaré dos torns. No, han desaparegut els torns. Vale, estem doncs, ja fora de torn. Tinc un truc que és estabilitzar, que aquest no consumeix, i em quedava un últim encanteri de nivell 1, que és el de curar ferides, que hi va. Doncs vinga. I recuperem en Thurimar amb 7 punts de vida. Thurimar, perdó. Em desperto i
Fotem el camp d'aquí. Aquí, ja està. En una sola ja està. Li explico que l'Arabius ha tornat i que sembla que torna a estar sota control. Sentiu una veu des de dalt les escales oest que diu: quin merder, no? Què heu fet? Us gireu i veieu en Halvard, Arc d'Urgent, tot el tio a dalt les escales. Ja ho deia jo, que no podíem treure aquestes espases. Que morro. Oh, jo alçaré la destral. I li diré ni una paraula més. Veus que tot recte es gira i se'n va per allà on ha vingut. Baixa en Samien i no sé qui és el primer que es troba. Qui és el que està més a prop de la banda oest? Ai, de la banda est, de les escales. Potser en Lokak. No? Ai, no, Lokak no hi és. Doncs en Grim, no, suposo. O en Thurimar. No sé. Sí, jo entenc que nosaltres, o sigui, jo sóc dels últims que lluita contra el xupet. S'ho acosta en Samien. T'ajuda a aixecar a Thurimar i t'agafa la mà. Moltes gràcies per... Sento un malentès d'abans de... Així ha estat aquest... Ves, el que queda d'aquest... Serà malparit. Veieu que s'acosta en aquell munt de trossos de carn picada, pràcticament. I... Sentiu que diu... I això? Treu un sobre ensangonat. L'obra llegeix i us mira. Coneixeu un tal Emma? Dona la carta. Em sona. No, ja n'hem llegit una carta. Sí, Thurimar. Veus que la carta li demana a l'Acantus que, per tal de alliberar el seu senyor, necessiten també del poder d'Ogmarad i que compten amb ell perquè els hi portin. I firma un tal Emma. I li dic Emma de Mizaran? Qui és aquest Emma? Et fa. Thurimar, recorda que la carta del quan vam estar allà a l'arbre del penjat. La roura negra. La roura negra. També anava signada per un tal Emma. M'apropo tu, Glim, notes que et poso una mà a l'espatlla, amb agraïment i amb molta calidesa, també agraït. La carta la té el Thurimar, no? Sí, jo li donaré a en Glim. No, no, abans que li donguis, te l'agafo jo de la mà. No, si no. Faig així. El castell del 8. Veieu com l'havíem llegit. L'Iltria s'acosta a la Lindis, li imposa les mans, li cura les ferides. El poder és manifest, Glim, el poder d'aquesta sacerdotisa. La Lindis s'aixeca, contrariada, amb un cert rancor amb l'Iltria. Se la mira i se'n va cap a les habitacions. L'Iltria es gira cap a vosaltres. Bé, em sembla que per avui la festa ha acabat i penso que la decisió ja està presa. És una llàstima. És una autèntica llàstima. I us deixa sols al menjador. Lokak, acompanyes l'Arabius a baix a les masmorres, aquesta mena d'ex-celler. A mesura que avança, ho fa recular tot. I mica en mica, ho fa entrar. Entres amb ell i veus que aquella esquerda que hi havia, aquella escretxa, aquella esquinçada a l'inframont, a l'infernal, perdó, l'acús màgicament.
i tot queda segellat. Et demana que deixis Ogmarad, on l'havies trobat. I cap allà va. I un cop al sortir, Lokak, segurament presencies l'acte, l'encanteri o el reguitzell d'encanteris màgics més elaborats i més potents que segurament veuràs en té vida. I els cinc segells i les joies queden restaurades i la porta finalment tancada. I amb aquesta mena de segell màgic que s'expandeix per tot el castell, amb una aura daurada, ens elevem fent petit aquest castell a peu de cingle i fonem a negre per acabar finalment el pes de la culpa. Oh, molt bé! Molt bé! I gràcies a Mitchell també. I s'acaba. Hòstia, no, quina Mitchell, partida no, més... Mitchell, en quina no, partida eh? Més mal parida de dirigir. Uf! Bueno. Molt bé, ha estat molt bé. Molt nota bé. La complicació, eh? Sí, sí. Merci per tot. Fins a la propera. Bon estiu a aquells que feu vacances i ens retrobem. Gràcies. Bona nit. Bona nit. Bona nit.